Aquest diumenge s'ha celebrat la 5a edició de la passejada i cursa solidària pel Parkinson. Aquest any, com a novetat, l'acte solidari ha portat el nom de la seva promotora, Leonor González, que va perdre la vida el passat estiu a causa del Parkinson. Un esdeveniment solidari i esportiu que ha comptat amb prop de 800 participants entre les dues rutes. La passejada ha estat de 2,5 km i la cursa ha estat de 5 km. L'associació Vallès Amics de la Neurologia pretén donar a conèixer la malaltia i mostrar l'esforç de les persones afectades pel Parkinson que completen el recorregut com a forma de lluita contra la malaltia. A més, des de l'associació s'han recaptat els donatius de 6 euros per participant per tal d'ajudar les persones que no poden assumir el cost de les teràpies de neurorehabilitació. Un acte que ha donat el tret de sortida a una setmana plena d'activitats per conscienciar la població de les característiques i la gravetat del Parkinson. El proper dimecres, dia 6 d'abril, hi haurà una tertúlia al Centre Cívic President Macià i l'entitat tancarà la setmana dedicada a aquesta malaltia amb la commemoració del Dia Mundial del Parkinson el proper dilluns 11 d'abril.